Des de l'àrea d'ocupació vam detectar que hi havia moltes empreses que buscaven professionals i que no en trobaven. Llavors hi havia moltes persones que volien accedir a aquestes ofertes de feina, però que no tenien la formació. L'escola uneix una mica aquestes dues coses i el que vol és que les persones puguin formar-se i trobar feina sense haver de desplaçar-se fora de la comarca. Les formacions subvencionades pel Consorci per la Formació Contínua de Catalunya que fem aquest any són manteniment elèctric industrial, soldadura MIG-MAC i soldadura TIC, instal·lacions d'aigua, llauneria, interpretació de plànols i operació de carretons. La Unió de Pagesos, tots els cursos que fem, la majoria estan subvencionats pel Consorci. Si estem situats aquí, un nucli important, perquè estem a Lleida, de pagesos que necessiten el curs de fitosanitaris o el curs de benestar animal, ho intentem localitzar a les zones on tenim més demanda.